com cooperem amb les pròpies entitats davant aquelles necessitats, posant una persona de referència que articuli la coordinació amb tots els equipaments del districte i del barri, tant a nivell escolar, a nivell de recursos lingüístics, culturals, comercials, és a dir, perquè les persones que arribin aquí puguin fer la seva vida quotidiana i comprenguin, no?, quina és la dinàmica del propi barri.